Amics, amigues, avui una ruta i la comencem aquí, a l'inici del pantà de Sant Ponç. Farem tota la circular al pantà de Sant Ponç. Jo calculo que seran uns 18-17 quilòmetres, tot per pista i algun tramo una mica asfaltat, com per exemple el que trobarem ara, que és a travessar el que seria l'embassament, la presa. Serà molt xula, ja veureu. Fins ara, mireu, aquí està l'inici de la presa i avui el pantà, com ahir, es troba, ahir vam fer padel surf i avui el pantà es troba com ahir. Si fa o no fa el 90 i pico per cent, jo crec que el 95, 96 o 98%. I serà una ruta molt top. Ja veureu. Guapíssim, com sempre. Disfruteu-la. Amics, doncs tal com podeu veure, això és una passada, és molt xulo. Aquest pantà té forma com de camaleón o de peix. La cua la tenim al nord, al final de tot, i al costat dret hi ha una aleta i al costat esquerre hi ha una altra aleta amb un pont. I farem tot el contorn i després toca fer un banyito aquí super top. Que vagi molt bé i ens veiem. Doncs fem un descans merescut. El Nuc allà, com sempre, banyant-se, guapíssim! Fins la propera! Fem una mica el Tarzán. Guapíssim! Molt top! Guapíssim!